different places. This era is not his style, and even Lana Turner's mine. Bueno, avui anem a començar el segon programa especial dedicat a la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere, en aquest marco incomparable, no? En el nou Espigó i tot el que és la part costera de Vinaròs, tot una meravella. Avui tindrem en nosaltres el regidor de Festes, Cultura, Tradicions i Joventut, a Marc Albella. I abans de presentar-lo, el llibret de festes, ell surt aquí, una foto molt artística, i me quedo en una frase que ha començat el seu escrit, no? Que es diu: admiració, melancolia, respecte o il·lusió. No sabria com qualificar-lo, però això és el que em transmet aquesta fotografia, i és que us vull fer arribar a cada vinalosenc i vinalosenca que perdeu uns minuts a focalitzar la vostra atenció en aquestes línies i en aquestes fira i festes de Sant Joan i Sant Pere. Ja sense més, anem a parlar ja en el regidor de Festes, Cultura, Tradició i Joventut, Marc Albella. He can see, something he can see, my baby just cares, who knows it. My baby just cares for me. Avui, JN Producciones, estem en un lloc que a partir d'ara també serà emblemàtic en la localitat de Vinaròs. Bueno, Marc Albella, molt bon dia, eh? Hola, bon dia, moltes gràcies. Bueno, escolta, les Rambles del Maestrat, un punt més d'atractiu, no? Home, possiblement sí, això ja vindria a ser que sempre parlem la metàfora d'estar de Vinaròs, Rambles del Maestrat, pel passeig marítim i per la vista que segurament la gent que s'està veient des de casa pot veure. Això ja seria la culminació, no? Mm-hmm. És en l'instant que acaba el mar i en un moment determinat veure la perspectiva de tot el que és la costa i la façana marítima de la nostra ciutat, que és espectacular. Des de luego, jo crec que ara les imatges pues, nos farà un barridor, no?, de lo que es veu des d'aquí, des d'aquest meravellós espigó, no? Bueno, Marc, em dic que després quan ja estiguéssim assentats als tamborers parlarem de la fira, no? Mm-hmm. Ja està ahí, això, eh? Pues bueno, la veritat és que nervis més que aglomerats, ja podríem dir, nervis, ansietat, ganes de tindre-ho tot preparat, però bueno, una vegada comencen les festes i veus que tot comença a anar una miqueta ja en marxa i que està la màquina, diguéssim, engraçada, ja comences a respirar una mica, però fins que no comença el primer acte de festes, el muntatge de l'envelat, les pròpies escenaris, la programació, qüestions d'última hora, no estàs tranquil. Efectivament, a la nostra dreta tenim l'envelat de la proclamació i de molts d'actes que se celebraran, no? Uh-huh. I a partir d'on estem pràcticament, els 5 escenaris, no?, de l'estiu. Així és, bueno, tenim l'envelat, com tu dies, tenim el Platja Fest, que és l'envelat de la platja, que també ara està en la part del muntatge, tenim el que ve sent Bandarres, que seria aquí al darrere, la pergola del passeig Blasco i Banya, i tenim este quart escenari, que és un petit escenari nou, que és a l'interior del mercat, que és l'escenari Oronetes, on hi haurà programació, diguéssim, més infantil. A part tenim el propi reial de la fira i el casal de la tapa, tot com podeu veure, enfront del passeig marítim. I cada dissabte, de 6 a 10, el pati. El Pati del Mercat, que és aquesta... una goteta més per a aquestes festes. Correcte, és aquesta proposta cultural i festiva de tardeu, podríem dir, que en col·laboració amb l'associació de PAPS portem a terme tots els dissabtes d'estiu, com tu bé deies, de 6 a 10 de la nit, que és totalment gratuït, totalment obert i que la gent pot disfrutar-ho. Pues molt bé. Mireu, dos tamborets, i fet expressament, eh? Aquí, a l'espigó del Passeig Marítim de Vinaròs. Bueno, no, Passeig Marítim de Vinaròs, no, les Rambles del Maestrat. Vostè mateix. Jo mateix. Hauré de ficar el mòbil en silenci. Doncs pues molt bé. És el directe, això. Home, igual no s'avisen de que ve una ola i no es tenen que anar corrents per d'aquí, eh? No arribem tant aquí. Bueno, hem fet la introducció en Marc Albella, el regidor de Festes, Cultura, Tradicions, i m'he dit una, no? I joventut. Home, som jovens, eh, nosaltres, i m'oblidava. I també d'una regidoria nova que s'està en estudi, no? Una regidora... Quina és? A mi no m'ha informat. La de l'espai. La de l'espai. L'astronauta que tenim. Bueno, ara fa poc, l'altre dia vaig dir, crec que els Estats Units havia creat el que és la força espacial. Bueno, qui sap, potser Vinaròs també. I com que el ministre, correcte, també és de l'espai. També són precursors en aquest sentit. No, bueno, jo crec que ha sigut tot un cúmul de coincidències, més enllà de que el nostre ministre
de ciència, innovació i universitats, doncs sigui Pedro Duque, que és un reconegut astronauta. Jo crec que el tema d'aquest gran mural que hem fet al carrer Soro, entre la intersecció de l'Avinguda del Pilar o l'Avinguda Picasso, podríem dir, jo crec que ha sigut d'un èxit aclaparador. Vull dir, qualsevol persona que ha passat per allí davant se n'ha donat compte del nivell d'aquesta proposta d'art urbà. Hi havia molta gent que encara no estava familiaritzada amb les intervencions urbanes i en l'art al carrer, i més enllà d'alguns grafitis de gent de Vinaròs que tots coneixem, que a poc a poc ens ha anat educant o conscienciant en aquest sentit, jo crec que aquest gran mural en aquesta gran façana ha sigut l'eclosió, l'explosió del que és l'art al carrer, i crec que el resultat final, com dèiem abans, és espectacular. I mira si és espectacular que més d'uns propietaris de comunitats que tenen la paret sense pintar ja envien sol·licituds a l'Ajuntament perquè sigui el pròxim escenari. Bueno, el que hem comentat, no, en la presentació, avui tenim a Marc Albella per parlar d'una forma general, no, d'aquestes festes. Vostè m'ha dit que està nerviós. Avui estem gravant en dimecres, n'hi ha que dir-lo, i la presentació és el divendres. O sigui, que això ja està tocant a la porta. Nervis perdits, me diu vostè? Se li veu tranquil i sossegat, té nervis? Hombre, mira, sense anar més lluny ahir, entràvem a l'Ajuntament, arribava a casa sobre les 3 de la tarda, temps de dinar algo ràpid, a les 4 i mitja un altre cop a l'Ajuntament, a les 5 i mitja una altra vegada a l'Envelat per supervisar una part del muntatge, acabem a les 6 i mitja 7, vull dir, hi ha feina tota l'estona, hi ha qüestions que fer. És que comentàvem, evidentment són festes, tu intentes disfrutar, intentes passar-t'ho bé amb la gent, amb els teus amics, sempre quan tens temps i les responsabilitats institucionals t'ho permetixen, però jo crec que sempre ho comento, sempre que tinc l'oportunitat. Fins que no esclata l'últim coet del piromusical, per a mi no és una sensació de tranquil·litat i d'alguna manera de dir, bueno, ja ho hem aconseguit, hem pogut parir les festes i han sortit totes bé, no ha fet mal temps, tot ha anat com té que anar. I, evidentment, toquem fusta, aprofitem que està un brechón de fusta perquè així passe. Però vulguis o no, sempre tens aquesta sensació de responsabilitat com a regidor de festes, al igual que, per exemple, el regidor d'obres i serveis o la pròpia policia local, etc., que col·laboren en tota aquesta infraestructura, pensar, que tot ha de sortir com toca. Va, anem a fer-li un examen. Fira i festa de Sant Joan i Sant Pere. Del fetges? Del 22 de juny a l'1 de juliol. Bueno, l'altre dia vam estar entrevistant a les reines, no? A Abril i a Nara. Diuen que cada vegada estan més nervioses. Que bonico per elles, no? Veure la plaça de l'Ajuntament, la plaça parroquial, repleta de gent, ella acompanyada de les seves dames, muntar el balcó i veure com la gent les aclama, no? Jo crec que és un moment molt especial, tant per elles com per la família, segurament, i moltes vegades més la família inclús que elles. És molt emocionant, de fet sí que possiblement sigui inclús més emocionant quan les veiéssim a l'Envelat a sobre de l'escenari, en el moment que se li posen les bandes, però els pocs ratets o les estones que hem pogut coincidir en elles a les presentacions de les dames en què ens han anat invitant les diferents entitats, estan molt nervioses, molt contentes, amb moltes ganes, però hi ha molts de nervis i crec que és normal, i fins al moment que no arribi el dia i una se vegi a sobre del balcó de l'Ajuntament, tota la plaça abarrotada, repleta, nanos i gegants, familiars, amics, la traca, un no se'n dona compte de quin moment de responsabilitat que té. Bueno, n'hi ha que dir que aquest any hi ha dues poblacions que estan també implicades en Vinaròs. La reina infantil té família en Tiris i en la Salzadella, que ja estan tots pendents, inclús, no sé si fletaran algun autobús per baixar. Bueno, Vinaròs... És bonic, no?, expandir-se, també. Vinaròs és un poble obert, vull dir, Vinaròs no... sempre ha acollit gent, sigui de la comarca, sigui d'altres territoris de l'estat espanyol o a nivell internacional. Qualsevol persona que vingui aquí, sempre diem el mateix, és benvinguda. Aquí el que volem és que la gent disfrute de les nostres festes, i inclús en Carnaval també passa el mateix. Hi ha vegades que hi ha reines de Carnaval, que són d'altres poblacions, i no passa res. Som capital comarcal i com a tal també ens vam una miqueta a abraçar els companys de la resta de la comarca. Per això vostè va dir les Rambles del Maestrat, perquè ve molta gent del Maestrat. Bueno, ja ha passat el dia, el divendres, dia 22, sortida des de l'Ajuntament, en passacalles fins a Toldat, proclamació de reina i dames de les festes, després tornem una altra vegada al Real de la Fira, que des de luego també és un moment bonic, no? Veure la inauguració dels Jocs de la Infantesa. Jo crec que sí, la fira és un element indispensable en la nostra fira i festes, si no, no seria nomenada d'aquesta manera. Jo crec que, si no m'equivoco, ja són quasi 150 o més de 150 anys que portem de fira i festes. Ara, de memòria, mira, l'examen aquí tindria mig punt de la pregunta. Després li faré un examen, Mare meua. Però jo crec que sí. Tranquil, que no farem el detective Perrot. Poirot. Poirot, no la farem, Cuidao, cuidao.
I no, la veritat és que sí, jo crec que moltes ganes, sobretot els xiquets i xiquetes que més disfrutaran, i sobretot els pares que potser pagant els viatges dels xiquets no disfrutaran tant, però també bueno, també muntaran. Evidentment també és una despesa que tindran en compte, però jo crec que és un element indispensable, sí. I a partir de la inauguració del Real Joc de la Fira ja comença el que és l'estiu. Una aposta forta de vostè, des de ja fa anys que està apostant per l'estiu, no? Per donar música variada per a tot classe de públic. Sí, en aquest any un escenari més. En aquest cas és el segon any que apostem per aquest concepte de l'estiu. El 21 de juny és quan comença l'estiu oficialment, el calendari així ho marca, i el dia 22 comencen les festes. Jo crec que l'excusa és aquesta, donar la benvinguda a l'estiu des de la nostra ciutat, Vinaròs, que és capital comarcal. A partir d'aquí el que volem és oferir una sèrie de concerts i revetlles de nivell, que són tots absolutament gratuïts. Jo crec que ho hem comentat, concerts del nivell d'Auxili, Els Amics de les Arts, Nit Electrònica en la Rumon de Beach, o per exemple la Holi, que serà el dimecres 27, tenim una nit dels 80, un homenatge als anys 80 al primer dia de festes, que és el dia 22, per exemple, orquestres del nivell de Nueva Alaska, Vulcano, Platea, Jamaica Show, Ágora, etc. I totalment gratuït tot això, n'hi ha que recalcar-lo. A la diferència d'altres poblacions de l'interior, que potser doncs, el pressupost és menor i necessiten sufragar part dels costos en l'entrada a aquestes orquestres o a aquests concerts, nosaltres tenim la possibilitat d'oferir gratuïtament això, i oferir-ho gratuïtament en un espai diàfan que sempre repeteixo és el mateix, és vora la mar Mediterrània, i que a l'estiu no hi ha millor excusa que caminar per aquí i anar de la fira a la revetlla, per exemple, de Sant Joan de Sant Pere, o parar-te a mitjan camí i fer una tapa al Mesón de la Tapa, per exemple. I també el dissabte, de 6 a 10, el patio. Bueno, les pulseretes d'aquest any, aquí estan. Que aquí les portem nosaltres també. Jo n'he portat unes quantes també. Sí, però totes són d'estiu o no? Mira, aquesta és l'estiu, que és la d'estany. Muy bien. Esta és la de Carnaval No Tot Xival, que és la campanya que també vam fer. Encara la portem. Esta és de Sant Jordi, jo tinc lligam familiar també Sant Jordi, m'agrada portar-la sempre que tinc oportunitat. Esteller. Correcte. I esta és de Triana, jo l'any passat vaig anar a la Setmana Santa de Sevilla, vam anar amb uns amics i la veritat és que vam quedar encisats en el que ve sent la Setmana Santa de Sevilla. Evidentment no és extrapolable a la nostra ciutat, però jo crec que més enllà del tema religiós i de l'evoció, el caire cultural, el caire històric, Sevilla pròpiament com a marc també turístic és espectacular, les processons, la madrugada, jo crec que la madrugada per a mi va ser una de les millors processons. Jo, si algú té l'oportunitat, algú d'anar alguna vegada, insistisc, més enllà de creences religioses, per el valor artístic i històric, jo recomano que vagin. Absolutament. Per això vostè és el regidor de Cultura i bueno, destaca aquestes coses, no? Continuem, no? També dos dies importants, no? Sobretot aquest sopar de gala, no? Uh-huh. On la reina i dama se vestixen de blanc, També és un dia molt emotiu per elles, no? I suposo que per l'Ajuntament també. La veritat és que és un dia motiu també per a l'Ajuntament, però un dia de preparació. Portem coordinant en l'Associació d'Hostaleria tot el menú, en el grup de pastissers també, en este sopar de gala que és el dilluns 25, amenitzat per l'Orquestra Platea. La gent ja s'està apuntant, hi ha aquest any sobretot moltes colles d'amics i amigues que independentment de tindre una entitat han decidit agafar una taula, qüestió que demostra que el sopar de gala a poc a poc se va obrint més enllà d'aquell estil ambient més elitista que tenia fa anys, i que la gent en un menú que varia dels 45 als 50 euros pues el veu atractiu, el veu possible, evidentment no tots, i evidentment hem que seguir treballant en això, perquè hi ha moltes colles d'amics i amigues, inclús dames que fa anys que han sigut dames i volen tornar a repetir per viure l'experiència, que ens acompanyaran. És molt bonic, és un moment preciós per a ells i sobretot també per als pares i per a les mares. I sobretot també en la reina gran, no? Abril. Que sa mare va ser dama anys anteriors, i això també és un plus més per recordar anys passats, no? Les bandes ja estan preparades, no? Les bandes ja estan baix clau o al caixa forta de l'Ajuntament o com? Ahir les vam rebre per de l'Ajuntament, com sempre les revisem perquè tot estigui correcte, i aquí tenen en compte que els noms estan sempre personalitzats, inclús en la medida de la pròpia altura. Agafen a la reina i dames i les medissen tipus sastre, no? Se'ls agafa l'altura de les xiquetes i de les xiques en este cas, perquè evidentment les bandes, si no, alguna li tocaria en terra i alguna aniria molt curta. S'intenten fer personalitzades, inclús en el nom. Sempre hi ha alguna qüestió d'última hora, algun accent que està mal posat o alguna lletra que està mal posada. Ahir ne vam seleccionar dos o tres que estaven, com sempre, que necessitaven algun retoc, per això se fa en un dia i ja està. Vull dir que en temps les revisem i ara sí que les tenim guardades baix clau a l'Ajuntament. I també una de les novetats d'aquest any, no? Què fan vostès i Guillem Alsina, que hem vist unes fotos fent, no sé, vinaròs, no sé què, perquè la gent se faci fotos?
Pues bueno, ara aquí que tenim... Una novetat més, no? Ara que tenim aquí la càmera, si després pot fer un barrido, allà on està la retroexcavadora davant de l'oficina de turisme, és on la gent s'haurà de fixar per veure aquest element que volem instal·lar aquestes festes. Va ser una idea conjunta, jo sempre ho dic, en Guillem, a part que és company del grup municipal socialista, primer tinent alcalde, treballem molt bé perquè moltes vegades jo tinc una idea i ell m'ajuda a materialitzar aquesta idea. Jo crec que és molt interessant l'equip, no? Evidentment, és molt interessant la simbiosi que tenim. Jo d'aquí li agraeixo públicament tota la tasca que fa, no només ell, sinó també els companys de la regidoria d'Obres i Serveis. Serà un element lluminós, un cartell lluminós, en una frase molt representativa de les nostres festes, que la gent podrà veure, que intenta emular una mica aquests cartells lluminosos dels festivals de música, com per exemple l'Arenal Sound o el Festival de les Arts que va ser fa poc a València, i que estarà situat al Passeig Marítim, i que serà un dels punts neuràlgics per a fotografiar, que ja te puc dir ara que la gent se farà cola i inclús haurem de posar algú per agafar número. I quin eslògan és este? Vinaròs segur. Aquí ja deixem que la gent el divendres o demà dijous, no hi ha forma, quan el col·loquem, el vegi. Jo crec que hem de jugar una mica en l'element sorpresa. Anirem a veure el vagó de Calàs, a veure el Pierrot, si no es pot avançar alguna cosa. Bueno, el vagó de Calais ja va passar per l'estació de Vinaròs i Poirot pues, encara ja segueix el seu trajecte direcció a Londres. Crec que va ser una experiència... Escolta, vostè anava en pajarita, en xaleco, escolta, li va a vostè això de les obres de teatre, eh? Bueno, ja són 11 anys que formo part de la família de l'aula de teatre, sempre que ho he pogut i les responsabilitats de l'Ajuntament m'ho han permès, he continuat seguint actuant en els companys i en les companyes, després també altres col·laboracions teatrals, però aquest any tocava fer aquesta obra, però bueno, una experiència molt bonica. Sí, però i sobretot allí vostè no mana, eh? Mana no, el director. Evidentment, bueno, jo en el moment que... Acata bé les ordres? Absolutament, jo crec que ja tindria una cosa molt en compte. Un quan entra a l'Ajuntament té una responsabilitat i té un càrrec, correcte, però el moment que surt de la porta de l'Ajuntament és un ciutadà com qualsevol persona que ens estigui podent veure des de casa o com vostè o com la persona que està detrás de les càmeres. Som vinarosenques i som vinarosenques, tots tenim amics, tots tenim problemes personals, problemes familiars, mos ho passem bé i en el moment que tens que acatar una ordre perquè formes part d'un grup de gent en el qual hi ha una direcció, així ha de ser, i si no vols acatar una ordre, tens un problema. Bueno, vostè m'ha donat peu a fer-li una pregunta. Ja que vostè diu que hi ha vegades que acatar ordres tal qual, Guillem Alsina se va presentar com candidat per l'alcaldia de les pròximes eleccions. Què me conta? Jo crec que era el pas... Vostè, què farà? No, jo crec que era el pas que havia de donar. Jo tot el suport a Guillem Alsina. Jo crec que ho he dit també en algun altre mitjà de comunicació. En el moment en què Guillem el 2015 va donar aquest pas endavant, un pas molt valent, en una situació molt difícil, jo el vaig animar, li vaig dir, bueno, un si vol canviar les coses, el que no pot fer és quedar-se endarrere, ha de donar un pas endavant. Jo crec que durant aquests 3 anys que portem governant, no només Guillem Alsina, sinó Maria Cano, Begoña López, jo mateix com a regidor socialistes, hem demostrat, jo crec que de manera suficient i més que demostrada, que les responsabilitats de govern no ens han quedat grans. Al contrari, som 4 regidors que portem part del pes, sinó tot el pes, quasi del dia a dia de l'Ajuntament de Vinaròs, i no hi ha cap problema en dir-ho. Jo crec que la gent se n'està donant compte. Veu a Guillem Alsina que camina tots els dies pel poble, qualsevol obra, qualsevol qüestió, atén a la gent. Jo crec que Guillem Alsina està més que preparat i el grup municipal socialista i l'equip que formarem en aquest moment ja no només per a tornar a formar part d'un equip de govern, sinó per a tindre definitivament l'alcaldia, que és un dels nostres objectius. Bueno, és que ara tot això de presentació de candidatures i tot això, les primàries, tot això està a l'ordre del dia, escolta. Si volies que te digués que m'anava a presentar, no, ho sento. No, perquè ja ho va anunciar Guillem. No. Bueno, tornem una altra vegada a les festes, no? Sí. Si no, diu, bueno, què feu aquí en aquest meravellós escenari que tenim a l'esquena, no? Sempre s'està parlant de la fila i festa de Sant Joan i Sant Pere, no? Uh-huh. Des de fa 3 anys que vostè està en el govern. El primer any, pràcticament, les festes ja estaven contratades per l'antic equip de govern. En què ha canviat les festes? Què s'ha intentat vostè obrir més, tancar més? Com les ha portat aquests 2 anys? Jo crec que la primera diferència més gran ha sigut el descentralitzar i vendre a la gent un concepte de festes diferent. Podeu veure que els escenaris han canviat de lloc i això el que ha fet ha sigut reactivar zones de Vinaròs que no estaven activades a festes, que no tenien un impacte econòmic i que tampoc tenien un impacte ni festiu ni social. Això ha sigut un dels primers grans canvis de la Fira de Festes i que ha sigut acollit de manera aclaparadora. Un dels segons canvis més grans ha sigut intentar dotar de nivell la programació musical. Sempre intentant tindre varietat, però grups com per exemple aquest any, els Amics de les Arts o Auxili, l'any passat Zoo, hem tingut Tribut,
concurs, hem tingut actuacions en directe, influencers, com per exemple Striples, per a un públic més adolescent. Intentem sempre variar, però actuacions de nivell o potser també de ressò mediàtic, que el que ens faigui també és una miqueta de publicitat. Jo crec que l'últim és que cada any intentem afegir algun element nou que la gent li faci disfrutar o li faci tindre un grau més d'il·lusió, el piromusical. Este és el segon any que tindrem un piromusical. Elements com, per exemple, aquest element visual que comentàvem, com una atracció també mediàtica i turística que després, a nivell de xarxes socials, a nivell de repercussió, tingui un fort impacte turístic, és el que busquem al final. Crec que a poc el que estem aconseguint és que la Fira de Festes de Sant Joan i Sant Pere, que havia quedat una mica relegada a un segon pla, a poc vagi agafant més pes, vagi agafant més presència i més consistència i vagi agafant este pes que en un moment determinat va perdre en detriment del Carnaval de Vinaròs, però que bueno, ara la Fira de Festes de Sant Joan i Sant Pere és una de les festes que està a la part en el Carnaval i que hi ha molta gent que espera en moltes ganes, cosa que abans no passava. I sobretot aquestes més de 100 actes, no?, que se celebren durant aquests dies del 22 de juny a l'1 de juliol. Que important també són la col·laboració dels centres culturals, deportius, associacions de Vinaròs en fer un programa atractiu per tots. Aproximadament són uns 105 o 108 actes, sense comptar aquells que se repetissin, Jo crec que, evidentment, sense la col·laboració de les entitats culturals, socials, esportives i festives, el 80% de la programació no podria ser possible. Evidentment, hi ha una part de la programació que dissenya l'Ajuntament de Vinaròs, però tots aquells actes que aporten les entitats i la paciència que tenen sempre en coordinar-los perquè se faci el dia concret a l'espai que volen o a l'hora que volen o a través de l'Ajuntament de Vinaròs intentar coordinar tota aquesta, diguéssim, roda o engranatge, jo crec que és d'alabar públicament la tasca que fan. Hem comentat al principi, no? No seria una roda, una entrevista, sinó sèrie, formal, no? Perquè ja s'ha donat molta difusió dels actes que se celebraran en Vinaròs del dia 22 a l'1 de juliol. Vostè s'ha recordat que li dic que li faria un examen de matemàtiques? Endavant, i si suspenc mal assumpte? A veure, un i un? Dos. Pues suspès, mira. Un i un, dos. No, no, un i un no són dos, perquè a l'abril i a Nara li vaig fer la mateixa examen i van suspendre. Ah, sí? Un i un són 11. Bueno, tota la raó, cert, és cert, seria un més un, dos, tota la raó. Perquè veien, perquè veien. Estàs concentrat en les preguntes. No, vostè està concentrat en la Fira i Festa de Sant Joan i Sant Pere. És una cosa que li honra el que ha dit vostè, que ahir mateix va anar a dinar, va tornar a l'Ajuntament per coordinar moltes coses, no? També hi ha un dia molt important que vostè, penso, no sé si s'ha fet també el llacet o se va fer un cartell de respecte. Ah, la campanya. Aquesta és una campanya que després del Carnaval de Vinaròs, que ara n'hi vam encetar una pel tema del masclisme i pel tema de l'assetjament, aquest any l'hem ampliat una miqueta. El lema és Stop Masclisme i Stop LGTBI-fòbia, ja que recorda, si no m'equivoco, és el dia 28 o 29, que és el dia de l'orgull LGTBI, en la qual cosa ens ve a propòsit i ens ve de passo també recordar que aquestes festes són unes festes no només tolerants pel que fa al propi espai de la dona en el que ella ha de prendre les seves pròpies decisions i no ha d'estar coartada per a fer coses que ella no vol o que evidentment hi hagi gent que es sobrepassa lamentablement una sèrie d'actuacions o d'alguna manera en flirtejos que no són per a res desitjables. El que volem també és fer entendre a la gent que les festes de Sant Joan i Sant Pere són unes festes on tothom és ben rebut. Deixant de banda gèneres, sexualitats, condicions socials, religions, la gent ha de saber que a Vinaròs la gent a vegades ve a passar-se bé, respectant i tolerant a tothom, i el que volem és que la gent s'emporti aquest missatge, que Vinaròs és un poble obert i tolerant. Sempre ho hem sigut, el Carnaval crec que ha sigut el gran aparador, ho hem pogut demostrar durant molts anys, però jo crec que hem de fer una miqueta de reafirmar-nos en les nostres festes patronals, Sant Joan i Sant Pere, que aquest missatge també el tenim que portar una miqueta per bandera. I ara ja per finalitzar, he tornat a fer un altre examen. Uno más uno? Ara dos, no? I jo dic, a veure si... Però no, estava al tanto, estava al tanto. Doncs pues molt bé, aquí té les cames de JN Evoluciones. Jo crec que és el moment de convidar, no?, al que nos estigui veient, que nos invite, no?, que vostè invita a que vinguin. Bueno, si el sol mos ho permet una miqueta, jo crec que la invitació és que en l'escenari que tenim és immillorable.
ho diem abans, jo sempre ho repeteixo, la gent a vegades se'n riu, és que el missatge és este, Vinaròs, Rambles del Maestrat, tenim unes festes obertes a la mar Mediterrània, tenim una societat oberta que té moltíssimes ganes de disfrutar en totes i en tots de les nostres festes, volem que disfruteu de la nostra hostaleria, del nostre servei, de les nostres propostes culturals i festives, i que millor que transmetre este missatge des d'aquest nou espigó que d'alguna manera ens permet tindre aquesta magnífica imatge de la nostra ciutat. Com bé deia, tots i totes convidades a la Fira Festes de Sant Joan i Sant Pere 2018, que comencen este divendres 22 de juny. Pues molt bé, ja ho sabeu, les paraules del regidor de festes, cultura, joventut, tradicions i la que està en estudi de la NASA, no m'ha dit? La Força Espacial, direm. La Força Espacial, no? Molt bé. Donar-vos l'enhorabona al teu regidoria per a aquestes festes, a obres i serveis, bueno, se pot dir que a tot el Ajuntament de Vinaròs per a aquestes magnífiques festes que heu preparat. Bueno, sí, moltíssimes gràcies. Jo crec que l'agraïment ha de fer-lo extensible, com bé comentaves, a la regidoria d'Obres i Serveis encapçalada pel company Guillem Alsina, als propis treballadors de la brigada, que sense la brigada municipal seria impensable i impossible concebre les nostres festes, a la pròpia policia local, que també coordina el servei de seguretat, el servei de prevenció mèdic també a través de la Creu Roja. Aquí hi ha muntat un gran dispositiu, jo crec que les festes, per molt que hi hagi una regidoria de festes, és un treball coral entre altres departaments de l'Ajuntament que crec que també hi ha que posar en valor. Pues molt bé, mira, ja s'està banyant la gent allà, mira. Què troba? Bueno, després d'estar aquí uns 20 minutets, no els tiraríem? Home, jo me tiraria. A l'Ajuntament hi ha més responsabilitats que atendre de les festes, però bueno, suposo que després de les festes de Sant Joan i Sant Pere podrem disfrutar més tranquil·litat de la nostra costa i del nou espigó. Ja per finalitzar, jo me recordo que quan va finalitzar el piló musical de l'any anterior, mm-hmm. vostè estava en amics de vostè assentats al primer escaló, sí. I vostè estava tan concentrat que quasi no va veure ningú. Jo lamento, perquè moltes vegades hi ha molta gent que pel carrer a vegades me saluda, jo vaig en la marxa posada a la directa i penses en les teues coses i evidentment a vegades ni te'n dones compte qui passa pel costat. Jo, pues mira, ja demano disculpes inclús per si algú que a vegades pel carrer per qualsevol cosa no l'hagi saludat. No és perquè no me'ls porten més, que simplement no atenc en aquell moment la persona. Vostè va com ser normal a pinyo fijo. És que és inevitable, vull dir, estàs pendent de que l'acte surti bé, la trucada de tal persona, espera que marqui este problema, intentes solucionar-ho, parles en un company de l'Ajuntament, jo crec que és inevitable, i és el que comentàvem, fins que no acaba l'últim esclat de l'últim coet del piró musical, jo no puc descansar tranquil, bueno, és així. Pues a veure si aquest any, després de l'últim petardo, no, què ha dit? Coet. De l'últim coet, el trobem, lo felicitem i a veure si vostè nos atén aquí dia. Esperem, així sigui, que així sigui. Bones festes de Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere del 22 de juny a l'1 de juliol. Moltes gràcies a vosaltres.